Marcarem ja la recta final d'aquesta tarda de dissabte i ho fem amb sardanes. Tothom està a punt per començar a ballar. La tradicional audició de sardanes va comptar un any més amb la cobla Els Lluïsos, que va interpretar 10 sardanes de 7 tirades. Els sardanistes van ballar fins ben entrada la tarda. I de les sardanes a una de les exhibicions que no podia faltar, on els cavalls són els clars protagonistes. L'espectacle equestre va plegar desenes de persones que no van voler perdre's l'oportunitat de veure com cavalls ballaven un tango o exhibien les seves millors habilitats. I una de les activitats clàssiques per excel·lència de la fira ha estat la desfilada. Un cabaret va donar el tret de sortida als models i la temperatura de la passarel·la va augmentar amb una desfilada inspirada en la pel·lícula 50 sombres d'en Grey. Amb els ulls posats a l'escenari, les coreografies i els talls de cabell en viu van permetre lluir-se a les botigues de roba i perruqueries del poble. Dissabte, la mostra gastronòmica va posar el punt i final a les activitats de la fira. Els comensals van poder triar entre un munt de menús, alguns d'ells ben curiosos, com el del restaurant Granat, que va fer una proposta en què es podia menjar tot, plat inclòs. Mira, avui tenim des d'un plat que es menja, que és aquest, que és de civada, vale? És un plat de civada, i hem versionat una hamburguesa de cereals amb una salsa de pico de gallo, que és mexicana, vale? Amb uns germinats i petacetes, i flors. Bueno, perquè està bo, hi ha molta varietat, bueno, bàsicament això, està bo. Sí, està molt bo, crec que està molt bé, perquè hi ha diferents restaurants i... La mostra va tenir un gran èxit la nit de dissabte i va haver restauradors que fins i tot van quedar-se curts, ja que van vendre gairebé el doble de tiquets que l'any anterior.